considerem que no pot el govern no estar legitimat a retallar un altre cop les retribucions en els treballadors públics catalans sense haver-hi pressupost de 2013. Considerem que el govern no té legitimitat. Ve d'una norma de 2012 aprovada per un govern diferent en un Parlament diferent que en aquest moment no té vigència, no té cap mena de legitimitat. En segon cas, denunciem la opacitat absoluta pròpia d'altres èpoques històriques que no facilita cap mena d'informació davant d'una negociació d'aquesta magnitud. UGT acaba de rebre un escrit del propi síndic de Greuges. UGT va acudir al síndic de Greuges després de les tres primeres meses de negociació del mes de febrer demanant auxili i intervenció del síndic per la bona administració i bon govern a Catalunya. La resposta del síndic és que s'han acabat els terminis legals per presentar per part del govern la documentació necessària per una negociació i no ha rebut cap informació. O sigui, no només a la falta de respecte és en els legítims representants dels treballadors, sinó a les pròpies institucions de Catalunya, com és el síndic de Greuges, que en un escrit rebut ara mateix es lamenta de que s'hagin acabat els terminis legals i, malgrat la seva petició d'informació al govern, encara no ha rebut ni mitja informació. Aquesta situació, evidentment, és d'una gravetat absoluta. Estem rebentant els eixos de la democràcia. En aquí no podem tragar amb el tot si val, és absolutament intolerable. Anem molt més enllà de retallar retribucions a treballadors catalans, que d'altra banda estem farts de ser els que paguem més i que estem més retallats de tot l'estat espanyol. En aquest sentit ho trobem absolutament intolerable. En el programa del govern que dona suport al senyor Mas no apareixia que sistemàticament la Generalitat quadraria caixes posant la mà a la butxaca dels treballadors catalans, i ho està fent. En el pla de governabilitat que té aquest actual govern sí que es contemplen la introducció d'impostos, de fiscalitats noves, de l'impost de successions, a grans fortunes. Això sí que hi és en el pla de govern i no ho estan aplicant. La quantia de recaptació seria l'equivalent a la que ara ens volen tornar a treure en els de sempre, ficant-nos la mà a la butxaca en els de sempre. Això no és ni valentia, això és covardia, incapacitat i impotència d'un govern que ja ens té absolutament farts. UGT no entrarà a negociar en aquests termes. És absolutament intolerable, il·legítim i antidemocràtic. Davant d'això es fa absolutament impossible no acabar la negociació, no, tan sols començar-la. Donem per no iniciada aquesta negociació. És un acte dictatorial del govern del senyor Mas.